Nebros Piros bé, bon Nebros a tothom, en especial a les lluitadores i lluitadors del Kurdistan que estan celebrant avui el seu any nou malgrat la persecució policial turca. La precarietat en aquest país és una realitat de la que massa gent no pot escapar. Persones que malden per construir un projecte de vida, sovint fins i tot amb dificultats per imaginar-se una vida. I és que, malgrat el creixement econòmic de què fa bandera el govern, la precarietat és una realitat cada cop més preocupant i les desigualtats persisteixen. Les grans xifres potser afirmen que el PIB puja o que es va tancar el 2016 amb una reducció de l'atur. Però amb això n'hi ha prou? Si analitzem les dades, mirant les de la Diputació de Barcelona de l'any 2016, veurem que no totes les persones que busquen feina s'inscriuen al SOC i que, malgrat disminueixi el número d'inscrits al SOC, les que ho fan cada cop passen més temps registrades als serveis d'ocupació, és a dir, triguen més a trobar feina. Així, en un moment de grans desigualtats en el país, aquests pressupostos, ho hem dit, no fan un esforç redistributiu ni aborden les polítiques públiques i socials de manera íntegra ni valenta, tal com necessiten i reclamen les classes populars del país. És cert que se salven 1.300 milions d'euros que van a polítiques que s'anomenen socials, però és que algú s'ha plantejat disposar de més diners i no destinar-los a polítiques socials? I una altra pregunta. Quin ha estat l'esforç del govern per augmentar els ingressos? O dit d'una altra manera, d'on provenen bàsicament aquests 1.300 milions d'euros? De l'esforç d'aquest govern el 2016 o el 2017? No. El país necessitava polítiques valentes que no hi són, polítiques redistributives que no hi són i desprivatitzacions que no hi són. És més, hem viscut 35 anys d'autonomisme on s'han anat assentant privilegis, els del 4% contra els del 96%, polítiques de governs de Convergència que el tripartit tampoc va ser capaç de modificar. Per exemple, amb els concerts de les escoles d'elit renovats l'any 2009. I aquests pressupostos continuen aquestes polítiques. En definitiva, en termes de polítiques públiques i socials, el govern ha amagat el cap sota l'ala o, dit d'una altra manera, ha fet com els de sempre. La CUP, Crida Constituent, amb la seva bateria d'esmenes, va fer un esforç per sintetitzar les principals necessitats del país, necessitats plantejades i proposades per moviments i col·lectius diversos. Va fer un exercici de realisme plantejant esmenes que aquestes sí apuntaven d'on era necessari treure els diners i on és absolutament necessari destinar-los. Amb la finalitat i necessitat de reorientar la despesa, reorientar-la a cobrir necessitats, vam prioritzar la recerca d'alternatives jurídico-econòmiques i administratives que permetessin reassignacions pressupostàries a fons o destins que considerem que són estructurals i transversals com a necessitat de país. Parlem de cohesió social, nacional o sostenibilitat ambiental del conjunt del país i les persones que hi habiten. Per això, també era important la implicació i contribució de tots els departaments. I per què? Doncs perquè això suposa una vida millor, sostenible i possible per la majoria de la població davant de la bogeria de competència fragmentada en cadenes amb les que ningú pot viure ni projectar un futur aquí. Competència fragmentada que no podem oblidar, que provoca plusvàlies multimilionàries als quatre de sempre i destrueix el teixit comunitari i les relacions socials arreu. És per això que les nostres esmenes han anat encaminades en 4 sentits. La constitució de 10 fons estructurals, transversals o globals, fons concebuts com a dipòsits per tal de generar crèdit durant tot l'any, presents en tots i cadascun dels departaments, de manera que esdevenen contribuents solidaris a les necessitats estructurals del país. Fons de rescabalament estratègic de serveis per la provisió pública amb mitjans propis. Fons de cohesió social i garantia de rendes, la renda garantida de ciutadania. Fons per la cobertura pública de necessitats i equipaments formatius. Fons especials per la lluita contra la corrupció. Fons per la cobertura pública de necessitats residencials. Fons d'ajuda a la cooperació. Fons de lluita contra el canvi climàtic. Fons de patrimoni natural.
fons de formació del personal de l'administració pública en matèria d'igualtat entre gèneres, fons transversal de reactivació econòmica i foment de l'economia cooperativa. Però també han anat en moviments pressupostaris interdepartamentals encaminats a recuperar la gestió pública, a recuperar el control dels serveis públics per tal de cobrir les necessitats socials. També vam fer esmenes en la línia de modificar l'estructura pressupostària que permetés racionalitzar-la, posar l'accent crític en les mancances informatives de milers de partides amb nomenclatura laxa. Per exemple, algú ha fet l'esforç de calcular quantes partides hi ha amb el nom altres despeses diverses? 251 per valor de més de 56 milions d'euros. I finalment, crear tots aquells organismes que han de posar-se en funcionament l'any 2017 i que són pilars bàsics d'una nova república. Parlem d'ens públics clau i molt especialment en una conjuntura transitòria com l'actual. Agència Catalana de Protecció Social, el Mecanisme Català contra la Corrupció, una banca pública de Catalunya, autopistes i infraestructures de Catalunya, un banc de terres, un dispositiu integral i públic d'emergències, el 112, el 061, entre d'altres. D'origen vam crear i nodrir els fons estructurals de la recuperació d'una forquilla d'entre el 10 i el 30%, mai del 100%, malgrat alguns s'entestin a dir-ho, de partides i aplicacions com la provisió de serveis propis per mitjans aliens, per tant, no d'entitats del sector públic, la transferència a empreses privades, transferències corrents o de capital, excloent la iniciativa social, les partides de dietes, sovint aplicades majoritàriament als quadres de comandament amb salaris exorbitants, les retribucions complementàries dels càrrecs, eventuals o complements per direcció a personal de centres privats concertats. I capítol a part mereixerien les partides de la compra de serveis del CETITI, d'on també hem recuperat un percentatge. El CETITI es va crear per disposar d'un centre de telecomunicacions que proveís com a central el conjunt de departaments per abaratir costos i també de forma pròpia. I s'ha convertit en una central d'externalitzacions i grans contractes amb multinacionals i consultores vàries sense respondre a criteris d'eficiència, optimització i economia d'escala. En matèria de salut es van moure diners per tal de reforçar l'atenció primària pública, recuperant part de les aportacions de capital a fundacions i empreses privades. En matèria d'ensenyament, sector amb constants mobilitzacions des de l'inici de les retallades, l'any 2010, les demandes de la millora de la qualitat educativa van materialitzar-les per mitjà de la demanda d'incorporació de 6.200 més. La internalització del personal que presta els serveis d'integració i les mal anomenades vetlladores, les beques menjador o la inversió en construcció de nous centres educatius de 0 a 16 anys. També hem contemplat l'objectiu del 80% d'oferta pública de cobertura efectiva i real, de manera que fins que això no es doni, no es financiï íntegrament els complements de direcció ni les despeses de funcionament dels centres privats, l'escola pública per davant de l'escola privada. En definitiva, esmenes per demostrar que es pot orientar millor la despesa per dignificar les condicions de vida de la gent, malgrat les cotilles del règim i de la troika. És possible, de la mateixa manera que és possible tocar els privilegis del 4% que acumulen a costa del 96%. Malgrat això, el govern i el grup que li dona suport no han acceptat cap modificació del cost dels pressupostos. Les anomenades cessions a la CUP responen únicament a la dècima de dèficit concedida per Montoro a principis de desembre. Topall de dèficit com a derivada de la deutocràcia i l'austeritat. Recepta salvadora que se centra en orientar tota la política econòmica a pagar deute contret per salvar les mateixes elits que van empènyer l'economia fins a l'abisme. Més que negociar amb la CUP, es negocia amb Montoro. De manera que, tot i acceptar algunes propostes en matèria d'ensenyament i renda garantida o la creació d'alguns dels fons estructurals, propostes, repetim, no de la CUP, sinó de moviments i col·lectius, propostes de país, el govern no ha modificat ni un mil·límetre la seva proposta inicial, continuisme en les polítiques liberals de l'autonomisme. El problema principal de la majoria social d'aquest país és la precarietat tant salarial
com d'accés a un mínim digne amb el que poder imaginar-se un futur personal, familiar i comunitari. No hi ha independència que tingui sentit si no és per viure amb dignitat, per redistribuir, i que no siguin els 4 de sempre que acumulen per la via de la despesa subcontractada a costa d'extreure recursos públics que no volen ser gestionats políticament. I arribem al referèndum, perquè els que critiquen que només es parla del procés, només parlen del procés. I ho demostren estant 2 setmanes només parlant de la disposició addicional. Sí, de la que diu el govern, dins les disponibilitats pressupostàries per al 2017, ha d'habilitar les partides necessàries per garantir en matèria d'organització i gestió per fer front al procés referendari sobre el futur polític de Catalunya. Sí, aquesta disposició addicional, la del dictamen del Consell de Garanties Estatutàries. Consell de Garanties Estatutàries, que és un òrgan de naturalesa i mentalitat autonòmica i que té un caràcter consultiu que no li permet emetre resolucions vinculants. Fa els seus dictàmens en base a l'adequació de la normativa a la Constitució espanyola. Sí, parlem d'un organisme que vetlla pel compliment d'un estatut retallat pel Tribunal Constitucional i no validat pel poble de Catalunya. Repetim, estatut retallat pel Tribunal Constitucional i no votat pel poble de Catalunya. És obvi així que un referèndum en aquest moment és incompatible amb l'Estatut. Sí, malgrat durant 40 anys l'esquerra independentista ha estat denunciant la farsa de la transició en solitud, el trencament s'aguditza de manera clara amb la sentència de l'Estatut i les subsegüents, com la ILP d'habitatge, la llei d'igualtat, i podríem continuar durant molts minuts. Per tant, si podem dir, el referèndum és incompatible amb aquesta Constitució, que justament és una Constitució que no reconeix la democràcia ni reconeix el dret d'autodeterminació que nosaltres reclamem de fa temps i que denunciem de fa temps que no reconeix. Sí, això és cert. I permetin-nos que, ja que parlem de dret d'autodeterminació, de falta de democràcia i, per tant, de drets col·lectius dels pobles, avui tinguem un record per un defensor del dret a l'autodeterminació del seu poble, artífex del procés de pau i dels acords del Divendres Sant a Irlanda del Nord, acords que reconeixien el dret d'autodeterminació d'Irlanda del Nord. Que tinguem avui un record per Martin McGuinness, líder del Sinn Féin, que ha mort avui. Pels que treballem per la transformació social i per trencar el tauler d'escacs d'un estat demofòbic, el referèndum és la clau que obre tots els panys. La vinculació, però, que durant mesos ha fet el govern entre l'aprovació de pressupostos i la celebració del referèndum és un xantatge que posa sobre la taula que Junts pel Sí i el govern han posat per davant determinats interessos polítics i econòmics al dret a l'autodeterminació del Principat. Un xantatge a totes aquelles persones que creuen en el referèndum com a via per dirimir de forma democràtica el conflicte amb l'estat espanyol. El referèndum que dona a la gent d'aquest país la possibilitat d'expressar-se en el marc d'una pregunta binària. Vol que Catalunya esdevingui una república independent? Sí o no? Volets que Catalunya vengui una república independenta o no? Senzill. Resposta binària. I anem acabant. Com a conclusió, i malgrat el xantatge, i perquè s'acabin ja després de massa anys xantatges polítics en aquest país, la CUP Crida Constituent dona 2 vots positius, 2 vots condicionats al compromís dels pressupostos en la celebració del referèndum, tal i com recullen ara mateix els pressupostos. Perquè el referèndum és un compromís amb el país, no és un compromís amb la CUP. És un compromís amb
tot el país que defensa el dret a l'autodeterminació i el dret a expressar-se democràticament. Per tant, no és un vot pel seu contingut social, no ho és. És un vot per deixar via lliure al referèndum i al procés constituent. És un sí condicional, amb data de caducitat. Un sí condicional amb data de caducitat. Portem mesos d'un compte enrere sovint incert, però ara comença un compte enrere inapel·lable. No hi ha cap altre allargament més enllà de setembre de 2017. No hi ha cap nova pantalla més enllà de setembre de 2017. Un 21 de març de 2013, avui fa 4 anys, Alex Salmond anunciava un referèndum pel 18 de setembre de 2014. 18 mesos abans. 18. Si el referent és Escòcia, anem tard. Per tant, si fins ara per alguns no era el moment, ara ha arribat el moment de ser clars. Cal que posem data i pregunta. Data per tenir clar l'horitzó. Pregunta per treballar incansablement pel sí o pel no. Cal que el compte enrere estigui als llocs de feina, a les cases, al carrer. Cal que el conjunt dels actors polítics i socials dels països catalans compromesos amb la democràcia siguin agents actius en la defensa del dret a l'autodeterminació. El moviment partidari de la democràcia en aquest país ha de poder treballar des de ja pel referèndum. El moviment independentista ha de poder treballar des de ja pel sí al referèndum. Perquè el poble mobilitzat, al llarg de tots aquests anys, és qui ens ha portat fins aquí. I, per tant, el poble mobilitzat és l'única garantia que tenim. Avui la CUP Crida Constituent dona un sí a la ruptura democràtica, a la convocatòria d'un referèndum sense demanar permís ni perdó. Dona un sí al procés constituent. Data i pregunta perquè ens hem proposat tombar el règim. Data i pregunta perquè ens hem proposat construir la república el 2017. I vosaltres? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Reguant.